Expliquem ara una situació complexa. Sitges, el Club Natació i l'Ajuntament continuen el procés per liquidar el consorci del club, que és el propietari de les instal·lacions esportives i està participat a parts iguals per tots dos organismes. El Club Natació acusa l'Ajuntament de no voler-lo liquidar i de no donar resposta al pla de viabilitat de l'entitat que es troba en un concurs de creditors. Sense el pla, el club haurà de tancar. El Natació assegura que l'Ajuntament està deixant-lo caure per no haver-se de posar d'acord en la compensació econòmica que ha de rebre cada organisme quan es tanqui el consorci. Ara fa més de 10 anys, l'Ajuntament de Sitges i el Club Natació van crear el consorci del club. A través d'ell, l'Ajuntament va pagar la hipoteca que tenia el Natació amb les instal·lacions per un valor d'uns 4 milions d'euros. Des del 2015 que el consorci s'ha de liquidar, però de moment no ha estat possible. El club acusa el govern de no voler-ho fer tal com marquen els estatuts i l'Ajuntament assegura que si es liquida el consorci, el Natació es quedaria amb un deute amb l'administració. L'entitat esportiva, però, considera que això no és així. Argumenta que quan es tanqui el consorci, el club hauria de rebre més d'un milió d'euros a favor seu, ja que una taxació externa valora l'immoble en 5 milions i mig i no en els 4 milions d'euros de la hipoteca. Això, a la pràctica, vol dir que quan es liquidi, l'ens públic hauria de pagar a l'entitat aquest milió d'euros, ja que l'Ajuntament es quedarà amb les instal·lacions. En el moment de la liquidació del consorci i quan es valoren les aportacions de l'Ajuntament i del club, surt un saldo favorable a favor del club d'1.100.000 euros, resultant de l'aportació de l'immoble que ha sigut valorada independentment en 5.600.000 euros. I li pertoca aquesta diferència econòmica a rebre al club, que és l'altra entitat consorciada. En paral·lel a això, el Club Natació Sitges està immers en un concurs de creditors pels greus problemes econòmics que pateix per la pèrdua de socis provocada per la pandèmia, per l'augment de la competència i per l'augment dels subministraments. És per això que el passat 12 de juny l'entitat va presentar un pla de viabilitat a l'Ajuntament de Sitges, del qual encara el club no ha obtingut resposta. Si això no es produeix, estem abocats a fer el tancament perquè el jutge ens tancarà al club, perquè els teus creditors, el teu creditor principal, no s'ha pronunciat, ni ha donat el vot favorable, ni s'ha pronunciat què és el que està passant. Com no s'ha pronunciat, s'ha demanat una pròrroga, encara no tenim la certesa que ens la donin, i qüestió d'un, dos mesos, abans de tres mesos, és el límit que tenim. Això què provoca? Si el club es tanca, la dissolució del consorci, no cal que es faci res, perquè un dels dos integrants del consorci ja no existeix, ha mort. Per tant, el que pensem és que realment el que està buscant l'Ajuntament és deixar-te morir, perquè si m'estalvio, tenim que fer la liquidació. En aquest pla de viabilitat, el club ha demanat principalment que l'Ajuntament renunciï a cobrar el 45% del deute que té el Natació amb Sitges. Tot i que l'Ajuntament sitgetà no ha volgut fer declaracions a Canal Blau, en un comunicat argumenten que aquesta petició no és del tot possible, tot i que els serveis municipals l'estan estudiant.